Ah, doncs, bona nit a tothom, amb puntualitat britànica, comencem el ple del mes de febrer. Sigueu tots benvinguts a aquest ple. Com sabeu, tenim diversos punts que vam explicar en el preple de la setmana passada. Els anirem tractant d'un en un i, si calen, alguns els anirem fent algun comentari. El primer punt és aprovació de l'acta del ple anterior. No sé si hi ha alguna cosa que vol comentar. No? Doncs, vots a favor. S'aprova l'acta per unanimitat. El segon punt és donar compte dels decrets d'alcaldia. No sé si hi ha alguna cosa que vulgueu comentar. No? Doncs passem al tercer punt, que això no es vota, és donar compte de les juntes de govern local. Aquí hi ha alguna cosa que vulgueu comentar? Sí, sí, sí. Jo volia comentar que el 18 de gener crec que va ser que hi havia dues noves entitats, el club... Dues noves entitats es van... No? Sí? I bueno, el que volíem saber és si aquestes dues noves entitats ho tenen tot, per, han omplert tot i ho han fet tot. Després, sí, després la subvenció que es dona, que hi ha una partida de, per donar les subvencions, que amb aquestes noves entitats s'augmenta la subvenció o es reparteix entre... es repartirà, no? Entre tots. Sí, sí. I, bueno, i després si sí, totes aquestes dues subvencions també gaudiran de locals socials i tot, sapiguem més o menys com són noves, també ens agradaria saber. A la Junta de Govern Local vam aprovar la inscripció en el registre de les entitats de Callús de dues noves entitats que no recordo quines són. Segurament que una és... Automodelisme, crec, i la comunitat islàmica de... I la Salam, de Callús. Callús, que és la comunitat islàmica que s'ha constituït com a associació cultural. Efectivament, aquestes dues entitats han quedat registrades en el registre d'entitats. Això és el que vam aprovar a la Junta de Govern, no vam aprovar res més. Tot l'altre dependrà, és a dir, sortir a la convocatòria d'entitats, si en la convocatòria aquestes entitats hi concorren com les altres, doncs sí, tindran els mateixos drets i deures, diguem, que les altres entitats. I després, que més m'has demanat, si augmentarem la partida, però com tu saps, la partida de subvenció a les entitats aquest any no es pot augmentar perquè la vam aprovar per fer una modificació de crèdits. Però al principi és la que vam aprovar en els pressupostos que vam aprovar al novembre. Doncs més de recordar que en els pressupostos que vam aprovar al novembre la partida de subvenció a les entitats era 10.000 euros perquè ens quedava fora la petanca, que era objecte d'un conveni específic. Per tant, si sumes la petanca més el futbol, resulta que la subvenció per les entitats ha passat de 7 o 8 mil euros que era fa 3 o 4 anys a 16 o 17, 17 mil i escaig. Per tant, per tant creiem que no era prou. Si per cas ja ho veurem. Ja? Sí. I llavors, quan els locals, en principi aquestes entitats no han demanat cap local a l'Ajuntament. Si no l'han demanat, no, en principi... Sí, perquè si demanen locals també faran el mateix que s'havia de fer, el mateix que s'ha fet amb les altres, no? De demanar... Es farà exactament el mateix. Ja dic que ara, per això de locals, n'anem una mica curts. Ja t'explicaré això. Val, hi ha alguna cosa més de la Junta de Govern Local? No? Doncs passem al quart punt, que era la modificació de crèdits. La secretària ens llegirà. Ai, per l'altre s'havia estat dir una cosa, però passa, que anava tant com idea. Es proposa al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment l'expedit de modificació de crèdits número 1/2019 del pressupost en vigor en la modalitat de suplement de crèdit i crèdits extraordinaris finançat amb noves previsions d'ingressos, com seguidament s'indica. L'aplicació pressupostària 241.143.000, pla d'ocupació, hi havia una previsió inicial de 0 euros, sabíem que havia d'arribar una subvenció de Diputació de Barcelona i ja està ja arribat i ja està determinada la quantitat, que són 10.192.02 cèntims d'euro. La partida 241.16.000, que és la seguretat social que correspon al pla d'ocupació, s'incrementa amb 5.000 euros. Hi ha una partida extraordinària per un fet sobrevingut, que és la reparació de la coberta de les escoles velles. Es crea una nova partida, que és la 337.663.210, per import de 48.400 euros. Totes aquestes subvencions, despeses, venen finançades per una subvenció de Diputació de Barcelona, que pel pla d'ocupació és aquesta anualitat 2019, de 15.193,02 cèntims d'euro.
i per l'actuació d'urgència 48.400 euros. En total, la modificació de crèdit per increment de partides per majors ingressos és de 63.592,02. Segon, es proposa al ple exposar aquest expedient al públic mitjançant anunci publicat al Butlletí Oficial de la província pel termini de 15 dies durant els quals els interessats podran examinar-lo i presentar aquelles reclamacions o al·legacions que estimin oportunes davant del ple de la corporació. Si no es presenten reclamacions, aquest acord esdevindria definitiu. No obstant, el ple acordarà allò que estimi oportú. Vale, primer donarem la paraula al regidor d'Hisenda i després ja donarem nosaltres mateixes. No, és veritat que fer modificacions de crèdits al mes de febrer és una mica extraordinari. De fet, ho hauríem de fer bastant més enllà de l'any. El Consell Comarcal el fem al gener. Això no vol dir que sigui gaire usual. El que passa és que en aquest cas hi ha dues raons que em sembla que són clarament, diguem, convincents i que són de sentit comú. Una és aquesta concessió de la Diputació d'uns diners per convocar plans locals d'ocupació. Això, aquesta subvenció, necessitem incorporar al pressupost, si no, no podríem fer la convocatòria de plans de places pels plans locals d'ocupació. Després, en el torn de paraules, ja us explicaré una mica la intenció que tenim respecte d'això. I l'altra és que ha vingut un sobrevingut, que és la sorrada de... sorrada, diguem, el desperfecte en una part del sostre de les escoles velles, que està necessari d'actuar-hi i d'actuar-hi d'una manera urgent per poder tenir o per poder recuperar la normalitat en aquell edifici, tant en l'edifici de l'escola Mòsia com en l'edifici de l'Esplai, com en el casal dels jubilats no té tanta afectació, però també hi farem la intervenció necessària. Per fer això necessitàvem una partida extra perquè no tenim una partida, diguem, de reparacions esperant que s'ensorri o que caigui alguna cosa, que es faci molt bé alguna cosa. I llavors, per tant, hem de fer aquesta modificació per poder disposar dels diners per fer front a aquestes dues circumstàncies. Teniu alguna cosa que voleu comentar? Sí, volia comentar una cosa sobre l'aspecte aquest de la reparació de les escoles. Representa que hem rebut la partida aquesta de 48.400 euros per reparar el sostre, ja està adjudicat, eh? No està adjudicat. Hem rebut de la Diputació, l'any passat la Diputació ens va concedir una subvenció, diguem, per inversions de 71.000 i escaig, dels quals pel 2018 n'hi havia 18.000 no sé quant que vam gastar, els vam incorporar amb una modificació de crèdit, vam incorporar amb un pressupost. I llavors quedaven uns 59.000 i escaig que estaven allà i que ja més endavant haguessin pogut fer altres coses, asfaltar carrers o el que fos, no? I els hem agafat d'allà per no haver d'activar del romanent, per exemple. I llavors doncs això ja ho hem. Bueno, després nosaltres només volíem comentar que el dimecres passat, que vau dir que era entre 35 i 40.000 euros, en el Facebook de l'Ajuntament publiqueu que són 40.000 euros, que s'ha adjudicat aquesta obra per 40.000 euros. Vau explicar que hi havia 3 empreses, que havíeu sol·licitat pressupost a 3 empreses diferents. Sí? Jo no ho feixo, no li puc dir. El text del butlletí. Heu sol·licitat 3 pressupostos diferents? Heu sol·licitat 3 pressupostos diferents? Quan ho diu això? Aquí és que el del butlletí dels divendres. El dimecres al preple ho vau comentar que se sol·licitaven 3 impostos, 3 pressupostos diferents, a 3 empreses diferents. No heu sol·licitat 3 empreses pressupostos. No, dic que no ho sé. Però això qui ho ha de saber? Podria ser la Marta Trujillo, que és la persona que li vam encarregar que ràpidament busqués una empresa que ens pogués fer les obres. O sigui, s'ha adjudicat directe sense 3 pressupostos. No s'ho hauria dit, però és probable que sí. Val. La llei de contractació permet de fer adjudicació d'obres per urgència, plans d'urgència, fins a 50.000 euros. Si m'equivoco, s'ha de dir. No? És la contractació menor fins a 40.000 euros. IVA exclòs. Això, IVA exclòs. Fins a 40.000 euros, IVA exclòs. Sí, 48.000 euros ja és... 40 més IVA. 40 més IVA. 48 és 40 més IVA. Això és una contractació menor. És una contractació menor. Una altra cosa és que hi ha d'haver 3 pressupostos amb les contractacions que superen els 3.000 euros. Així ho diu a les bases d'execució del pressupost que vam aprovar el mes de novembre. Aleshores, clar, nosaltres ens hem repassat totes les actes de juntes de govern que heu fet aquest mes i enlloc surt quina empresa l'ha adjudicat,
ni quins pressupostos s'han demanat. No, perquè com que no hi havia partida, o sigui, aquesta és una obra que és extraordinària, de caràcter extraordinari. En el moment en què succeeix, es pot fer la contractació sense tenir partida, o sigui, es pot avisar a les empreses sense tenir partida pressupostària. Però com que el pressupost l'hem tingut justament la setmana passada i avui passava per ple, l'adjudicació la farem amb posterioritat de tenir aquesta partida aprovada avui pel ple. Però ja sabem amb independència de que l'urgència possibilita que ja entrin les empreses a fer, o sigui, les primeres mesures de prevenció de riscos, però l'adjudicació encara no s'ha fet. Vale, però esperant els propers dies. Vale, pues, si l'adjudicació no s'ha fet encara, sí que us demanem des d'aquest grup que compteu amb les empreses del poble per fer aquestes obres que es poden més designar. Que compteu amb les empreses del poble. Saps que m'estàs demanant una cosa il·legal, per la qual jo puc anar lladroners, eh? Però no dius que ho triarà el Marc de Trujillo. No, però dic que ho triarà el qui sigui, però saps que m'estàs demanant, ens estàs demanant una cosa il·legal per la qual podem anar a la presó, sí, ho saps? Però abans he sentit que deies que ho triaria la Marta Trujillo. No, és igual, el que ho triï, Ferran. Val. Això que acabes de demanar, ho dic perquè tothom ho s'entén. Sí, però la Unió Europea, ja ho dic que no demanareu tres pressupostos. Ferran, la Unió Europea prohibeix... No acabo d'entendre, no. Sí, però no saps, sí. La Unió Europea prohibeix que es posi en els plecs de clàusules de contractació que s'afavoreix una empresa del poble. Ah, no estic parlant d'això. No. Jo vull dir que si no es demanen tres pressupostos, només es demana una empresa, que aquesta empresa que es demana, que es demani una empresa al poble, si no hi ha tres pressupostos, si es va buscar només una empresa, que es demani amb l'empresa del poble. Ja està, estic demanant això. És il·legal. No, això no. Ah? No, el que és il·legal és posar en un plec de clàusules una contractació que s'afavorirà una empresa del poble. No cal, perquè és una contractació menor, com ha dit la secretària. Nosaltres hem buscat i busquem empreses que puguin fer aquestes obres. Sí. No totes les empreses poden fer aquestes obres. Però ho podem sol·licitar, no? Sí. Amb les empreses del poble? Sí. Doncs volem demanar això. Però saps que això que dic jo també és així, eh? Però sol·licitem-ho. Sí, sí, però no us equivoqueu. No t'equivoquis tu, Joan. Bueno, vale. D'acord. Alguna cosa més d'aquest punt? Doncs votem-lo. Vots a favor? Vinga, s'aprova per unanimitat. El cinquè és el conveni marc de col·laboració entre l'Ajuntament de Callús i el Consell Comarcal del Bages per l'organització i finançament dels serveis socials bàsics i polítiques d'igualtat 2016-2019. Com ja vaig informar al preple, es tracta d'aprovar aquest conveni pel qual el Consell Comarcal finança els serveis socials bàsics de l'Ajuntament, diguem la treballadora social, l'educadora social, el centre obert també és a part de l'activitat de l'educadora social i altres polítiques d'igualtat que podem fer entre el 2016 i el 2019. Es proposa al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar la compressió de les fitxes i documents per als exercicis 2018 i 2019 al conveni marc de col·laboració entre el Consell Comarcal del Bages i els ajuntaments de menys de 20.000 habitants de la comarca per l'organització i el finançament dels serveis socials bàsics i polítiques d'igualtat 2016-2019, aprovades pel ple del Consell Comarcal. Segon, donar trasllat dels presents acords als serveis socials bàsics, dones i polítiques d'igualtat del Consell Comarcal del Bages i als serveis socials de l'Ajuntament de Callús per al seu coneixement i efectes oportuns. No estant al ple, acordarà allò que estimi convenient. Molt bé. Hi ha alguna cosa que voleu comentar? No? Rosa, vols comentar alguna cosa? No? Vinga, doncs. Vots a favor? Doncs queda aprovat. El sisè punt és aprovar el mapa de capacitat acústica de Callús. Es proposa al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment el mapa de capacitat acústica del terme municipal de Callús. Segon, sotmetre l'expedient al tràmit d'informació pública mitjançant edicte inserit al butlletí oficial de la província i al tauler d'anuncis de l'Ajuntament de Callús durant el termini d'un mes per tal que els interessats puguin formular requeriments i o al·legacions o suggeriments que estimin oportuns. Tercer, en cas que es formulin al·legacions, aquestes hauran de ser resoltes expressament pel ple de la corporació. En cas que no es formulin, aquest acord esdevindrà definitiu sense necessitat de posterior acord.
Quart, aprovar definitivament el mapa de capacitat acústica del terme municipal de Callús. Es comunicarà la seva aprovació a la Direcció General de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic de la Generalitat de Catalunya per al seu coneixement i efectes. No obstant, el ple acordarà allò que estimi convenient. Alguna cosa, no? El mapa aquest de capacitat acústica distingeix diferents zones del poble i cada zona segons el tipus d'habitatge que hi ha, si hi ha indústries o si hi ha polígons, o si hi ha residències, i assigna uns determinats decibels com a límit, com a límit possible. Nosaltres el que hem fet és marcar dos o tres punts, que un seria el casal, per les determinades circumstàncies i dies puntuals de l'any, un altre em sembla que era la piscina, i l'altre el vagó, exacte, el vagó, que denominem zones d'especial sonoritat, no sé com en diem. Serien tres punts on, en determinats moments de l'any, doncs, s'hi podria accedir al nombre de decibels, com una cosa puntual. La resta, seguint una mica les recomanacions que ens va fer la Generalitat amb aquest mapa de capacitat acústica. Doncs bé, si no hi ha res, pots a favor? Doncs vinga, en aquest mapa, Sant Maria, l'hauríem de penjar a la pàgina web. Sí, a la pàgina web i als butlletins oficials perquè tothom pugui consultar. Molt bé. El setè punt seria l'aprovació de les noves aportacions de l'Ajuntament de Callús a la Mancomunitat de Municipis del Vallès per al sanejament, anualitats 2013, 2014 i 2015. Llegim-ho, després explicarem. Es proposa al ple de la corporació aprovar la nova distribució de les aportacions que corresponen al municipi de Callús d'acord amb el següent detall. Inicialment, l'any 2013, es va aprovar una aportació de 9.969,33 euros. L'actual, per a l'exercici 2013, són 4.833,85. Respecte a l'exercici 2014, també el ple havia aprovat una aportació de 6.205,69 euros. L'aportació definitiva que correspon a l'any 2014 són 1.564,77 euros. El mateix succeeix a l'aportació de l'any 2016, que es va determinar en la quantia de 5.549,44. L'aportació definitiva de l'Ajuntament de Callús són 2.078,72 euros. Segon, donar trasllat als presents acords a la Mancomunitat de Municipi, del Bages per al sanejament, per al seu coneixement i efectes oportuns. No obstant, el ple acordarà allò que estimi pertinent. Si això vols explicar una mica? Tu, Joan, ja ho vas explicar una mica al preple. Això és que hi va haver un litigi entre la Mancomunitat i l'Agència Catalana de l'Aigua, perquè la Mancomunitat entenia que havia de pagar menys, clar que no ho veia així, i llavors això va anar a judici. El judici ha fallat a favor de la Mancomunitat i ara es retorna als ajuntaments el que havien aportat de més del que els corresponia. De fet, si heu escoltat les quantitats que diu la secretària, les que vam aprovar en superiors que les que són al final. Per tant, com que les vam pagar les inicials, hi ha una part que ens tornarà per part de la comunitat. Llavors, el fet de que l'Ajuntament aportés més quan no era perquè si es perdia el litigi, l'Ajuntament hauria d'haver pagat el que va pagar en el seu moment, però com que... O sigui, aquí el que s'ha de dir és que un vot a favor de la Mancomunitat, que ella entenia que allò no era correcte i ho va portar a judici i va guanyar la Mancomunitat respecte a l'ACA. Guanyar tots. Voleu comentar alguna cosa? No. Doncs vinga, vots a favor? Doncs molt bé. Queda aprovat. El punt 8 seria referit a sobrevinguts. Us he posat aquí el sobrevingut que també vaig anunciar en el ple, que hi hauria, que fa referència al pla especial que ens ha presentat l'empresa gestora de runes i que fa referència a l'abocador de runes de la cartera de Sant Mateu. Primer votem si l'admetem a tràmit o no. Vots a favor d'admetre-la a tràmit? Sí? L'admetem a tràmit per unanimitat.
I ara, els seus acords. Sí. Es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment el pla especial urbanístic en sòl no urbanitzable que porta per títol del dipòsit de terres i runes de la construcció de Callús, relatiu a l'àmbit de la finca La Portella, situat a la carretera B-30-03 de Callús a Sant Mateu de Bages, quilòmetre 2,5, formulat per gestora de runes del Bages. Segon, obrir un període d'informació pública durant un mes mitjançant anunci en el taulell de dictes de l'Ajuntament, el butlletí oficial de la província i el diari oficial de la Generalitat de Catalunya i, a més s'anunciarà el diari Regió 7. Tercer, no procedeix suspendre l'atorgament d'aprovacions, autoritzacions i llicències urbanístiques en aquest àmbit per la tramitació d'aquest expedient. Quart, citar personalment al tràmit d'informació pública els propietaris dels terrenys que estiguin compresos en aquest àmbit, que són el senyor Joan Portella i CPS. Cinquè, sol·licitar, d'acord amb els informes de serveis tècnics de l'Ajuntament de Callús, els informes sectorials que seguidament s'indiquen. El Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca i Alimentació, el Departament de Carreteres de la Diputació de Barcelona, Protecció Civil, Agència Catalana de l'Aigua, Agència de Residus de Catalunya i l'Oficina de Gestió Ambiental Unificada, els quals hauran d'emetre'l en el termini d'un mes, tret que una disposició autoritzi un termini més llarg. I sisè, remetre les al·legacions presentades, si se'n formulen, als serveis tècnics municipals per al seu estudi i resolució. No obstant, el ple acordarà allò que estigui oportú. Val, ja veig explicat també el preple que això responia a una tercera fase del convocador de runes. En la primera fase ja la donem gairebé per tancada, s'han refet els talusos, ja s'hi ha posat la terra vegetal i s'ha refet una mica l'antic perfil, o almenys el perfil que tocava, i ara s'està treballant en la segona i en la tercera fase. També ara hi ha un canvi de maquinària que s'ha de fer. Tot això ha estat el resultat de diverses reunions amb els promotors, amb els serveis territorials d'urbanisme de la Generalitat, i el resultat final, després de tots els informes ambientals, etc., és aquest pla especial que ara portem a aprovació. Si la portem com a sobrevingut i no com a punt és perquè fins aquest divendres, si no vaig equivocar, no va arribar la documentació per part del promotor i per això no us la vam poder passar abans, el mateix divendres, em sembla que la vam passar a última hora perquè és quan la vam tenir. I bueno, faltant els informes, sí, saps que vam passar dilluns, tu ho sé. Dimarts. O dimarts, perquè els informes de l'arquitecte nostre no van estar fins als dilluns i per tant doncs, no ho vam poder passar abans. El dia 26. Això doncs, sí, sí, sí. Per tant, dispenseu el retard, però és que tampoc no ho hem tingut abans nosaltres. Però no sé si voleu comentar alguna cosa. Sí, bueno, en primer lloc demanar això, que i degut a les presses com és que s'ha entrat en urgència avui, hi ha algun motiu concret que s'hagi d'accelerar o és ben bé que... És que l'empresa ens ha demanat que ho provéssim com més ben millor. Si no era avui, era d'aquí un mes. Llavors, això us han especificat en quin material obrirem? Sí, bueno, el material és el material que tenen autoritzat per part de la Generalitat. A principi són terres de runes de construcció. Llavors, seguiu fent les inspeccions pertinents que es van engegar fa 6 o 7 anys. Sí, sí. No solament això, sinó que hem demanat a la Generalitat que també ens doni els resultats de les seves inspeccions. Com les ha fet? La quina tenien de fer fa 6 anys l'havien fet. Se li ha reclamat que la paguin. Tenia de fer una fa 6 anys i no es va fer. I amb els informes que tenim ara, que els de l'ECA van venir a fer un informe d'alt, van posar que no es havia fet aquesta revisió. Però d'ells, la vostra i la nostra, hi pugem tant el Bosc Espinyat com el Dorat. L'enginyer com l'arquitecte. L'arquitecte. Sí, perquè ha fet els camins. Perquè el que està fent els camins de la segona fase i tercera fase han modificat alguna cosa que no es podia fer. De fet, això, Enric, és més aviat un pla especial que competeix l'arquitecte. Com el sostenent li competeix l'activitat, però... Les inspeccions, perdona. No, les inspeccions sí, té raó. Les inspeccions com... No, hi ha amenat, diguéssim, amb el bosc, amb el comoi, hi ha amenat pels camins que s'han fent. És que jo demano les inspeccions, jo no tenia res a veure a l'Eduard, senzillament. No, les inspeccions sí. Sí, sí, ho són. Llavors, ha estat tot bé? Està funcionant tot correctament? Els dies que hi anem, està bé.
pel que ha fet el de l'ECA, hi havia aquestes inspeccions, hi havia dues coses que hi ha... Que... Per l'ECA, dius? El de l'ECA. De l'ECA. ECA, ah. Una empresa... Una empresa que la fa... No la de la Generalitat, no, una altra empresa que hi ha. És una altra empresa que és un inspector d'Igualada, precisament. I hem parlat, perquè el que ho vam posar era aquesta, que faltava una inspecció que feia 6 anys que la van fer, a més a més l'inspecció que la van fer i va posar, sembla que són 3 o 4 tipus, 3 o 4 coses que no estaven bé, que s'han de modificar. Que això li pertany al bosc espinet. I això és el que s'està declarant ara i és el que hi estem, a sobre. Llavors, veig que aquí voleu donar part d'aquesta resolució a l'Agència Catalana de Residus. Estem obligats. Sí. Es necessita l'informe. Sí, sí. No, no, ja està. El que passa és que aquí el que no acabo d'entendre és que parlem d'un temps que tu feies el servei nocturn a la, aquí dalt, la gestora de runes. Quan escoltava tu? Sí, quan escoltava. Llavors segurament es va fer una denúncia, si no recordo malament, es va trobar paper, es va trobar fusta i es va trobar... Sí, es va trobar de tot. Sí, va fer una carta amb una retro que van baixar 2 metres, que és que ja ho sabien, que 2 metres no hi trobaria res. Perquè el que hem trobat, si haguéssim baixat més avall, que haguéssim tingut nosaltres, l'eco nostre que hem tingut, la bossa una mica plena. Però ja hem tingut 4 anys, això, si podia seguir. Bueno, però això... Has tingut 4 anys, vull dir que si tan clau tens, ho podries haver solucionat durant aquests 4 anys. Així jo sap tothom que s'hi van tirar unes terres d'aquí. Sí. Que sé per on va dir que hi era i després es va dir que no. Escolta, si ens volem allargar amb el cas aquest concret del Seprona, ho podem fer tranquil·lament, perquè jo, els que ens va interessar... Ho has fet tu ara, això? Sí, et dic, els que ens va interessar, precisament a mi em va interessar ser tots els fets a puntilla, vull dir, perquè vaig parlar amb tots els que hi van intervenir i ho tinc claríssim. El que jo penso que ni abans devia estar tan malament ni ara està tan bé, perquè els camions que tu dius que es sortien a totes hores, jo segueixo vivint a la carretera de Sant Mateu i segueixo veient aproximar més camions, potser, que abans. En positiu, eh? No, no, pugen més, ara. En positiu. La construcció es torna a adaptar una mica, es fan bastant enderrocs i puja bastant. En positiu. Vull dir, jo ho veig en positiu. Llavors, el que... Esclar, en aquells moments... Jo demanaria que ens centréssim en el que ens han proposat ara, no? La història de tot això. Ara faré de Marxena, no? Centrem-nos en això. Aprovem o no aprovem això? En el seu moment ho aprovarem si em deixes acabar, perquè tu a mi ja m'has pres una vegada la paraula i si jo represento el 50% d'aquest poble... Sí, però jo tinc la potestat d'interrompre. Doncs, com que tu ets el senyor alcalde i ho sents, si tu vols treure la paraula, ja hi estic acostumat. No tindrà pas de nou. Doncs, deixa'm acabar. Sobretot per respecte al públic. Precisament al públic segurament que li interessa. El passat. El passat o el futur? Escolta, perdona, això no és... Tira. Tira, no, per favor. Tracta-me amb aquest respecte que jo intento tractar-se a tu. Això de tira, no funciona així. Continua i acaba, sisplau. Ho intentaré fer si em deixes. Bé, en aquells moments vostès van descalificar els senyors de Seprona, els Mossos d'Esquadra, l'Agència Catalana de Residus, i inclús van faltar el respecte al senyor que és el titular de la gestora de runes del Bages. Llavors, m'estranya molt que ara tot sigui tot tan pla i tan normalet i tan fàcil quan estaven en una pugna molt sèria. Llavors, jo ho aprovaré perquè jo crec que amb les empreses i amb el futur el que passa és que hem de ser una miqueta més sèrios. Quan estàvem a l'oposició era una cosa, ara n'és una altra. I la serietat és l'únic que us demano. Molt bé. Hi estàs? Jo sí. Vull fer un petit incís, no m'allargo gaire. Vull fer un petit incís, també que quedi en acte, que avui, com diu l'Enric, aprovarem, el nostre grup votarà a favor d'aquest sobrevingut, però vull que quedi en acte que ens sorprèn que fa 4 anys enrere tot eren traves cap al dipòsit de runes i abocadors i que s'havia d'informar el poble i ara no se'n sent a parlar, només quan s'han d'aprovar
i encara corrents i de pressa amb sobrevinguts, perquè nosaltres hem rebut la documentació del Joan avui al matí. I volem saber això, que si s'han de fer cates, senyor Lluís, que es facin cates amb retros, també ara, i si han de baixar més avall que les retros, com demanaves fa 4 anys enrere, doncs, que baixin més avall que les retros. Vull dir que bueno, això s'ha de això sí que seguir de ballar com un dia es ballar fa 4 anys. Bueno, fa 4 anys que és molt diferent. Ja, fa 4 anys que és molt diferent. Aquí es va saber que va buscar un camió, es va portar unes terres, i si tenim de seguir, estarem aquí fins a l'una de la nit. Perquè ja ho sabeu també com nosaltres. Ho sabeu també com nosaltres. I aquest senyor que diu l'Enric, que és el Josep Maria Tox, que va dir que no hi havia res, que ell té una acta firmada com ell, el dia que va pujar a ser corregui dalt, ells sabien que allà dintre hi havia terres. Però jo vaig parlar amb el xòfer, vaig parlar amb l'empresa que va portar. I es va parlar amb el tinent de Ciprona. El que passa, que després es va girar, que no sé com van pujar llavors aquí dalt, que va ser l'acta que li firmava l'Enric. Però tothom sabia que allà hi havia 40 tones de terra això, de la viuda. Si em permet, això s'acabava. Bueno, no, sí, tant que pot acabar. Vull dir que això se sap. L'empresa i tot que portava. Deixa que ho vaig dir, clar, Enric. I després de la Lluís tinc la paraula jo que me l'he portada. Sí, sabem l'empresa que ho portava, tenim l'empresa que ho portava. Tenim el personatge que ho portava. El que passa que aquest personatge li va fer tancar algú que va anar amb un despatx i li van dir, vaig-te, mutis i al carrer. Clar, no va creure que en parlem més. Ara tinc la paraula jo. Jo no parlaré de fa 5 anys o 6, que és de quan ho refereixo, però sinó de fa 4. Exactament del juny del 2015. El juny del 2015 hi va haver un fet, per mi important, que és que aquest ajuntament va canviar d'alcalde. I el nou alcalde, una de les primeres coses que va fer, va ser cridar a totes les persones que no tenen alguna empresa o alguna cosa d'importància o d'interès per aquest poble. Entre d'altres, això ho vaig explicar, que per la memòria de vegades és molt curta, ho vaig explicar en els primers plens perquè m'ho vau demanar. Entre d'altres, el senyor Lluís Basiana. A Lluís Basiana li vaig dir, Lluís, fins ara hem estat enfrontats, tu tens en aquest poble un abocador de runes i un altre que vols fer, que no és en aquest poble, que és en el poble de Sant Mateu. Ferran, no distingim, eh? Que posa l'abocador de Sant Mateu, una altra cosa, o sigui, l'abocador de bales de Copar, però tenen una altra cosa, l'abocador de runes. Però el que fa l'abocador de runes, a Lluís li vaig dir, presenta els papers, digues com tens els plans, quins plans tens, i parlem. I des de llavors ens hem assegut amb Lluís Basiana moltes vegades per arribar a acords, perquè jo sí que crec que governar és resoldre els problemes, no crear problemes, de resoldre els problemes. I aquest problema que teníem l'hem resolt, val? I l'hem aquest i d'altres, però ara no els diré, i d'altres del Basiana mateix, i l'hem ajudat amb tot el que hem pogut per resoldre els problemes. Tant creiem amb les empreses que nosaltres, en comptes de mantenir-li la quota, sabent que hi ha hagut crisi, la quota que tenia el 2000 i pico, i hem rebaixat a la meitat, Enric. Perquè creiem que si ell no ingressa tanta runa, no és just que durant anys pagués la mateixa runa que pagava el 2004, 2005, quan estàvem a l'alt, a dalt de tot. Tant creiem a les empreses que hem fet aquest gest, que em sembla que és un gest important, i que Lluís Basiana, naturalment, ens ha agraït moltíssim. Avui el que presentem és la tercera fase de l'abocador de runes. Aquesta tercera fase ha tingut una tramitació llarguíssima. Ha anat a la Comissió d'Urbanisme de la Catalunya Central, ha tornat, s'hi van posar pegues, vam baixar amb l'arquitecte a resoldre-les, vam ajudar a fer tots els informes necessaris. Al final, quan ja ho teníem tot, han passat, poder mig any, que el senyor Lluís Basiana no ens portava els papers. Fins que un dia va venir per una altra qüestió i vam dir, escolta Lluís, això el teniu encallat. Però diu, hòstia, sí, no pot ser, però demà mateix us ho porto. Demà mateix era fa un mes i ho va portar divendres. I ens va demanar si ho podíem passar per aquest ple. I va dir, mira, farem l'esforç. Conto que els de l'oposició no s'hi posaran. Ara, si creieu que perquè ja han anat just, jo ja reconec que ha anat just, perquè si arriba divendres, l'Eduard fa l'informe, el dia que ens ho tramitem i ens ho enviem ahir, ja ja ho sé que no tinc el temps. Per això vaig anunciar-ho en el ple. A mi em sembla que és de justícia, però no, ara si de totes maneres vosaltres no ho veieu clar i creieu que no s'ha aprovat, no ho aprovem. Però jo avui penso que seria de justícia fer-ho, sobretot perquè tot el tràmit que hem fet ha anat així. Això és el que faltarà.
Doncs jo ara no parlaria de què passava abans, de si hi va haver cates, si no, això ho parlem una altra hora, si no, però jo d'aquest expedient en concret, que és el que sometem a aprovació del ple, no les històries del passat, sinó això, crec que en aquests moments seria de justícia i seria, efectivament, fer un favor a aquest empresari, doncs que pugui fer això. Durant aquests 4 anys, la conversa, el diàleg, el resoldre problemes, la nostra voluntat de no crear-ne més, sinó de resoldre'ls, és el que ha portat que avui veiem les coses potser d'una manera diferent de fa 4 o 5 anys enrere, certament. Però també estic segur que el senyor Lluís Basiana veu les coses molt diferents de fa 4 anys. En tot cas, jo, si no tenim res més a dir, ho dic. Després que s'ha pagat les llibres, o sigui, que no feia quants anys feia que no havien pagat les quotes i s'han pogut acostar de cobrar les quotes que devien. No, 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 però, que, no, però que es vegi que estem de sobre, que no som amistats. Perfecte. Vots a favor d'aquest punt? Vinga, doncs s'aprova per unanimitat. Passem als plecs i preguntes. Hi ha algun? Bueno, sí, hi havia... Ferran, ja sabeu que això us ho contestarem el mes que ve. Sí, sí, sí. Vale, bueno, és un, com un pre, no sé si es pot considerar pre o pre. Bueno, en el Facebook de l'Ajuntament és un canal oficial de tot el poble. Entenem que el Facebook de l'Ajuntament és un canal oficial de tot el poble, que no són llocs per fer propaganda política. Tenim clar aquesta informació o per què ho dic? Però, i que digues que després el mes que ve et contestarem. Vale. Ara prenem nota, eh? Vale. No són llocs per fer de propaganda política. Suposo que hi ha un intuïu per allà on és que quedi clar. I referent també a això del Facebook, d'aquest canal, doncs les xarxes demostren bastant que abans, Joan, heu dit una mentida. Facebook de l'Ajuntament, 25 de febrer a les 12:15, referent a l'escola, les obres de l'escola, que han dit que no havien demanat pressupostos, que no hi havia empresa adjudicada. Facebook de l'Ajuntament, que el gestioneu vosaltres. Es va demanar pressupost a diverses empreses i es va procedir a encarregar les obres a una empresa per un import d'uns 40.000 euros. Més que bé contestarem. Està? Sí? Va. Alguna cosa més? No? Va. Més que bé ja contestarem. Ara, secretària, doncs... Sí. Ja he acabat la meva feina. Bueno, hi ha 4 o 5 temes dels quals volem informar, que el dia passat, el dimecres passat, no vam poder informar, perquè no us sabíem alguns, i llavors us demanem doncs ara que si voleu prendre nota i tenir-ho en compte. Aquest divendres, Rosa, fa una exposició de treball de recerca. Aquest divendres els alumnes de batxillerat que van a Súria i a d'altres centres, doncs a les 4:05 de la tarda, aquí diu sala de plens, però no serà sala de plens, serà el vagó, sí, sala de vagó perquè a la sala de plens hi ha l'escola de música, faran l'exposició dels treballs de recerca. Hi esteu tots convidats, si voleu venir, i serà molt interessant de saber. El segon punt és la convocatòria dels plans d'ocupació local, ja ho he dit abans, com que tenim els diners, convocarem doncs, per un període de temps, 3 mesos o 5 mesos, depèn del temps d'any, una persona per la brigada i una persona vigilant. La intenció és que la persona vigilant pugui ser-hi doncs, també durant l'estiu, com vam fer l'any passat, només que aquest any no el seríem abans. El tercer punt, efectivament, són els treballs de les escoles velles, els estem fent tan ràpid com podem, sobretot perquè la gent que va a l'escola de música, la gent que hi fa activitats a l'esplai, doncs puguin tornar-hi com més ben millor. La previsió, Lluís, és que d'aquí un parell de setmanes, la setmana que ve, ja podem tornar. L'altre punt és que la plaça de la Pau, si hi heu passat, doncs teniu el futbol, heu vist que hem arreglat aquells terres que s'aixecaven, que feia anys també que s'aixecaven a culpa de les arrels, dels arbres, doncs ara ho estem arreglant, de manera doncs, que quedi la plaça plana i que s'hi pugui caminar amb més tranquil·litat. I finalment l'últim punt és la neteja del bord del riu.
que es pelarà, es tallarà totes les canyes a partir de, del port de Sant Mateu fins a la passera, allà hi ha el turó d'aquest trencat, tota la canya que hi ha a la vora del riu. Llavors també hem demanat a l'ACA, veiem si es deixa netejar el riu. I estem esperant que segurament que ens deixem que sí. Tenim la possibilitat que es deixin netejar el riu. Però llavors, clar, netejar el riu, s'ha de posar una, com una xarxa al voltant, que tot el que ha seguit del riu de la Talet, de la Canyís, s'ha de posar al costat del riu. És com una plantació que fan d'una prova que van fer a la punta. I això estem esperant que l'inspector de l'ACA, aquest de la zona d'aquí, el Cardener, ens va dir que pràcticament no hi hagués fet. També llavors hem deixat allà els dos tubs que hi ha de la passera, que ara quan va haver aquella arribada va entrar aigua dins els horts perquè ja va fer plantar, hi ha poca cultura, diguéssim, d'entrada de pont. Ja tallem els dos tubs per banda, que s'ha l'amplada del riu. Que tingui més pes. La palanca, eh? Sí, la passera aquella que hi ha de fer. O sigui, hi ha aquestes dues coses. Bueno, això sobretot es va netejar, també es va arreglar i es va netejar, diguéssim, la vora del riu que va fer molt bé. L'aigua, de sota allà el transformador, el baixant del carrer del pont, al capdavall, tot aquest dos va entrar l'aigua i va fer malbé tot aquell fins a 300 o 400 metres. I es va fer arreglar. Ferran, això de la neteja vora del riu és una poca concepció, que us ve arribar. Gràcies. També hem de dir que l'ACA ha canviat els criteris, eh? Ara és més fàcil. I ho has de comunicar, simplement ja està. No has de demanar permís i tot això. I per tant, ara el que passa que ara hem d'esperar un temps perquè els ocells que paren els nius i tota aquella història ens ha dit l'ACA. Avui, no sé si és pertinent, avui allà a Can Flautes m'ha semblat que estaven arreglant la vorera del riu ja. I estaven com fent un camí al costat mateix del riu, amb una... Bueno, que és el que suposo que farem aquí. Allò està molt bé, la veritat. Doncs si serà seguint. Molt bé. Doncs, per part nostra ja està ara, si el públic té alguna cosa, doncs... Bueno, nosaltres no sé si som públic. No. Som públic també, no? Bueno, nosaltres ja teníem, una cosa que, no, ja teníem un temps abans, volíem, no? Sí, però no havia de passar pel ple, això. Ah. Volíem comentar ara... No tocava pel ple perquè és un escrit que heu fet vosaltres en el Facebook d'Esquerra. Clar, això no és ple, no? Facebook d'Esquerra. Que vau fer un escrit del tema de l'entrada al poble, que ens criticàveu a nosaltres perquè no havíem traspassat un informe que vam tenir el febrer del 2015 i hem de dir que sí, que no el vam traspassar, Joan, que som humans, que quan vam fer el traspàs, el mes de juny us vam fer un traspàs d'informació, no se us va dir això, us vam dir moltes altres coses més. Nosaltres quan vam entrar a l'Ajuntament no vam tenir traspàs de l'anterior govern, no ens el van donar, el vam sol·licitar, no ens van donar traspàs. Ens vam enterar per als tècnics d'aquesta casa de tot com estava el poble. Nosaltres vam quedar, us vam donar el traspàs. I sí, som humans, ens vam equivocar o no vam pensar en traspassar això, com vosaltres també us passa que veu demanar pressupostos per l'Escola de Música i no ho dieu. Doncs dir això, que quedi clar que el febrer del 2015 hi va haver aquest informe i que vosaltres al setembre del 2015 ja ho teníeu. Vull dir que tirar les culpes al govern anterior ho veiem lleig. Tu recordaràs la primera raó per la qual nosaltres us vam dir que no volíem fer un pacte amb el PDeCAT? Això no té res a veure, no fem pactes, és igual, no devem fer el pacte i ja està, però no tirem cap als pobles. La primera raó, ho dic perquè ho podíeu haver dit abans, la primera raó era justament la Serreta. És la raó principal. I per això ens heu de tirar culpes perquè no s'ha fet res de la Serreta en 4 anys per arreglar-ho. Què farem? En 4 anys, nosaltres vam tenir 3 mesos amb aquell informe. Jo si vols explico què hem fet nosaltres en aquests 4 anys. Ja ho vaig llegir. Sí, una actuació a l'any. El 2016 això, el 2017 això. Ferran. Ja sabem que els tràmits són lents, però jo penso que en 4 anys... Jo no sé si he hagut de negociar mai amb el BBVA. No. El BBVA és el tercer banc o el segon d'importància. No ho explicarem tot, però el BBVA en algun moment ens va amenaçar i tot.
perquè la Berrireu s'ha trobat amb una herència i amb un ajuntament, pobret, que és David contra Julià, que li deia, escolti, d'aquesta herència vostè ara s'haurà de gastar 800, 900 o 1.000.000 d'euros, no sé què els costarà, per arreglar tot allò. I la BBA diu, ui, esperi-se segur, saps? Si jo ho diria, esperi-se segur. Tornem al cap de 3 mesos. Escolti, sóc el senyor Badia, bueno, sóc l'Eduard Fenoi, podem venir a Callús i tornem a parlar? Callús, on està això? Bueno, és igual. Vam tornar-hi. I hem fet, amb la BBA, ho hem fet com una vintena reunions. Jo no les explico totes perquè no em sembla que no toquen. Perquè, a més, jo estava convençut que al final ens en sortiríem. I ara que som al final i estem a punt de sortir-nos, perquè estem a punt de signar el conveni amb el BBVA, pel qual ells arreglaran quasi de tot, alguna cosa que se'ns tocarà arreglar-la nosaltres, home, jo no ho espatllaria, no ho vull espatllar. Per tant, el dia que això s'arregla ja convidarem a xampany a tothom i també a vosaltres. Però això és lent perquè el BBVA és dur i perquè se'm va voler assegurar que la culpa era d'ells. Perquè això és una cosa, el informe de la Diputació, si no ho vau llegir, parla de vicis ocults. No hi ha coses que en delits, eh? Els vicis ocults és quan en una construcció, doncs al cap d'un temps, surt una cosa que en el primer moment no te l'esperaves. Ja va dir, vicis ocults? Parlem-ne. Què diu que creu? Que hi va haver una empresa que va posar escòria de fundició i que aquesta escòria no estava ben tractada? Bé, això perquè ho diu vostè, o perquè ho diuen els serveis tècnics d'aquí. Però ara farem les nostres proves i les nostres proves d'haver passat. Jo diria que entre un any gairebé fent aquestes proves. Tot i la nostra insistència, no ha estat fàcil d'arribar al final que vinguin un dia aquí i que ens diguin, sí senyors, teniu raó, ara ja ens ha dit, eh? Sí senyors, teniu raó, i passarem a fer, doncs, no solament el tram entre les dues ballestes, que és el que tots notem, sinó entre les dues rotondes, perdó, sí, entre les dues rotondes, sinó també el carrer Puigbò, els pisos verds, i també el carrer de la Vinya i els carrers així per tota la Serreta. Això els costa una pasta, eh? Han d'aixecar el asfalt, han de tornar a posar base i tot això. Noi, jo si no em puc anar més ràpid, jo crec que encara sort, al final ens en sortirem. Perquè la veritat, jo fa un any o dos anys, si algú m'hagués demanat, jo dic, bueno, estem a darrere del BBA i ja veurem si ens en sortirem. Per tant, hem fet tot el que hem pogut, humanament, des de l'Eduard Fenoi fins a Lluís, i jo mateix, fins a les secretàries diverses que hem tingut, secretàries, hem fet tot el que hem pogut i al final som aquí. Llavors, deixa'm dir que si a mi el juny del 2015 algú m'hagués dit això és del BPA i aquí tens aquest informe, però que era esperat al setembre ja. Llavors mateix havia de fer. El que jo retrec, i que no és humà retreure-ho, és que ningú ens va dir que hi havia aquest problema, que l'hem de descobrir nosaltres al setembre del 2015, efectivament, demanant a veure què passava, buscant els informes, etc. En el ple, quan us vam exposar això, les paraules textuals de l'Enric van ser, home, ja comptàvem que us ho explicarien els serveis tècnics. Efectivament, va ser així, però potser ho haguéssim pogut accelerar, haguéssim pogut anar més de pressa, si el juny del 2015 algú ens hagués explicat això. Bueno, però cal, si són 3 mesos, sí, hauríem guanyat 3 mesos. Jo crec que ja era important. Si em permets, sobre aquest tema, evidentment, el senyor arquitecte estava al corrent del tema i estava treballant, ja ho havíem provat, ja ho havíem tirat endavant i evidentment era una cosa que estava en marxa. De totes maneres, si és que logram això del BBVA, et felicito perquè costarà molt i evidentment és una cosa sèrio. El que sí, tampoc t'accepto, és que em diguis que no vas fer equip de govern amb el PDeCAT, o el pacte... No vas dir que el primer punt, el paper que tens... Espera, el paper és una cosa, però tu i jo vam parlar i siguem serios, hòstia. I vas dir que tu no en tenies cap ganes i jo et vaig dir que menys que tu. O sigui que no anem per les rames, no anem per les rames. No, home, que fotem comèdia és un tema, però ara ja potser val més que diguem les veritats, que ja han passat 4 anys. No, home, si et sembla... Em sembla que és el més correcte, no dir les veritats.
Però Joan, si dius que t'has explicat superbé, que tu tens un do d'explicació molt bo, fins i tot per convèncer gent que no ha escoltat pressupostos. Correspon a la realitat, eh? Vale. Per això no, saps parlar molt bé, saps convèncer molt bé, però després has d'investigar si les coses són realitat o no, o són veritat o no. I en allà al Facebook la culpa ens la fots a nosaltres, perquè 3 mesos no vam traspassar un informe perquè haguessis pogut fer més coses en 3 mesos quan en 4 anys està igual, o pitjor, perquè en 4 anys la carretera està en més mal estat. 4 anys, amb el còpia del temps. Vull dir que, ostres, una persona llegeix el d'allò i ens tira les culpes a nosaltres, dius, quina barra. No sé, jo és la meva sensació, eh? Jo sobre aquest tema, ja per tancar, si us sembla bé, em fot l'efecte que hauríem de ser més elegants i intentar ser tots present i futur. Us ho dic perquè, és clar, cada vegada que feu un escrit heu de parlar del passat i a sobre heu de rebuscar, és que no... Bueno, no ho sé. Ara no vull entrar en més polèmiques, però em sembla que hauríem de ser més serios. Tots anem per un callús en futur i em sembla que tan bona fe hi ha per la vostra part com per la nostra. Doncs llavors ens demostrem-ho. I no en traiem gran cosa d'anar-nos a fotent pelades. Però... Mira que redacto després, eh? I que parli del passat no es fa ni el 5%. Mira que n'ha escrit de coses, eh? Joan, si em permets, revisa... Ah, escrit? No, revisa tot el que han escrit el teu grup i busca'm en 10 de seguits que no hi surti a l'oposició. El més no l'entens. Bé, deixa-m'ho dubtar. Mira el més a més. Deixa-m'ho dubtar. I mira el poble. Va sortir el nombre del poble, convido que el miris. Bé, molt bé. Perfecte. Alguna cosa més. Ho faré. Doncs vinga, moltes gràcies a tots per ser-hi i fins d'aquí un mes, eh?